part del grup socialista, la diputada Badia té la paraula. Endavant. Sí, moltes gràcies, presidenta, membres de la corporació. El grup socialista votarà, com saben i es poden esperar, en contra de la moció de Junts, que proposa exigir 10 anys d'empadronament. I aquesta proposta, com vostès saben també, va estar rebutjada al Parlament de Catalunya i vulnera els criteris d'equitat i de no discriminació. Per tant, el nostre posicionament ja el coneixen, ja el tenen, i no m'estendré massa més. Ni faré valoracions òbvies sobre discursos previs. La qüestió, resumidament, és molt senzilla. Aquesta moció és injusta, discriminatòria i ineficaç perquè no resol un problema real, la manca d'habitatge assequible i, a més, contradiu els principis d'igualtat d'oportunitats i de cohesió social que defensem des del Partit dels Socialistes. Un requisit de 10 anys d'empadronament exclou joves, famílies treballadores, persones migrades que es mouen per motius laborals, per motius familiars i per motius educatius. Suposaria discriminar per origen, per antiguitat i vulneraria el principi d'igualtat que estableix la Llei Estatal 12/2023 pel dret a l'habitatge i que fixa criteris socials i econòmics, no pas territorials. A més, la proposta trenca la cohesió social i transmet un missatge excloent. Els socialistes, les socialistes, treballem per tenir més habitatge assequible, no més restriccions. El que cal ara és construir, mobilitzar i captar més habitatge del lloguer assequible i ho fem des de totes les institucions. Amb la creació dels 214.000 nous habitatges, que com a mínim un 40% d'ells seran protegits, i la incorporació dels de la Sareb al parc públic, amb el control de preus de les zones tensionades en l'índex estatal de referència, amb el reforç de les polítiques socials d'habitatge mitjançant les oficines locals, els plans locals d'habitatge, la mediació, la rehabilitació i el servei d'intermediació en deutes d'habitatge. També cal destacar les mesures recents del govern del president Salvador Illa, com ho són la unitat antidesnonaments, el registre de grans tenidors, la compra de 170 habitatges d'Imocaixa i l'ampliació del parc protegit. Per tant, l'habitatge és un dret, no un privilegi. No hi ha ciutadans de primera o de segona. Nosaltres apostem per polítiques valentes i socials que ampliïn el parc públic, que regulin els preus i protegeixin les persones, amb diàleg, justícia i responsabilitat. Així seguirem treballant per una Catalunya més justa, cohesionada i oberta a tothom. I això és l'important avui. Moltes gràcies. A vostè, en segon torn, té la paraula el diputat Puigneró.